hem aconseguit extraure una essència. La prova rena, la màquina regenerativa. Oh! Ets en comando, oi? Qui ho pregunta? Oh, que ha desaparegut, la vaig deixar aquí, t'ho ben juro. Haig de protegir la Terra, tenia raó, però em caldrà ajuda. Vaig aconseguir amagar un micròfon secret al collar del bot d'aquells dos científics de l'OMG. Només haig de sintonitzar la seva freqüència i podrem escoltar el que estan maquinant. Escolta, però això no és il·legal? Au, au, no diguis bajanades. El motiu ve sobal. Tu deixa'm a mi i ja veuràs. Ho haureu vist, vols, no? El caloret fa llet! A Catalunya. Hacen coses. Constipat, una bona taronja sempre va bé. Sarandonga, anem a callar. Aquí els tenim. Sarandonga, una roda a callar. Dir-me, serràs xitxarar-lo, com pots haver perdut l'ampolla amb l'essència. L'hem prat per destruir una ciutat sencera. Ah, com et poses per una ampolleta? Com si tu n'hagués perdut res en la vida. Ni un avió a l'aeroport de Girona, segur. O és que t'haig d'esmentar el pacient desaparegut? De segur està. No podem haver anat gaire junt, ni en turista ni en tercer, ni l'ampolla que gaire bé segur ja ha robat. Serà la primera missió del nostre nou amic. Vols dir que la màquina regenerativa va funcionar a l'episodi 1? Però a l'episodi 1 d'aquesta sèrie, no de Poblenou. I tant que sí, però em reserva la sorpresa per un altre amic. Mirra, mirra la tele. Guaita tu, però mireu això. Tenim evidència requete claríssima que Comando ha tornat. Però aquest qui és? Qui és? En Comando. Degut a la seva ineptitud, la tarotista m'ha enviat al passat. I no vaig poder tornar fins que els experiments de la OMG van tornar a ser operatius. Però si ara anda por aquí, ja ha begut olia. Ah! Així que es tracta de la doctora negligent. I diu que han aconseguit un amic gràcies a la màquina regenerativa. Vejam, el que més pressa corre és l'essència desapareguda o robada. Hem de trobar-la abans que ells ho facin i destruir-la, per tal d'evitar que es carreguin més ciutats o que facin quelcom pitjor. I com ho fem, això? Doncs cercant a turista Neandertal. Sembla que si ha sortit del coma, ell podria ser el lladregot. Eh? Però què s'empatolla? No entenc res. Diu que ell no té l'essència, però que ens ajudarà a trobar-la. I tu parles, Mico? Anys d'entrenament a la selva. Bé, havien de servir per alguna cosa. I ens hauríem de refiar d'aquest Mico filós? Un, dos, tres... Ui, que ve algú!
Ai, quin constipat que tinc! Em cal una aigua de camomilla. Espero que no sigui el corona! Marxem. Bona nit. Bona nit, camarada. Avi va anar a Cuba, al vol de català, el millor vaixell de guerra, de la flota d'ultramar. M'encanta la guerra. Bona nit, galifardeus. Aquí s'ha acabat el bròquil. Ah! He tornat! Escolta, poca solta, que encara no t'has subscrit a Comando Film? Doncs vinga, fes-ho ara i dona-li a m'agrada. Jo m'espero aquí menjant-me-li mató. Boníssim!